En aquests moments ens toca viure la societat de la informació i el coneixement. Abans, quan vivíem a la societat industrial, tots els intercanvis eren com molt comercials i es passava bàsicament amb aquest concepte, no? Es basava tot en aquest concepte. No hi havia res gratuït, sinó que tot s'havia de pagar. I es podia pagar de moltes maneres. Avui, la societat de la informació i el coneixement porta un plus, un valor afegit, i és que la informació i el coneixement han de poder transitar lliurement. I aquesta és la gran qüestió, compartir, saber compartir. Per tant, ens hem d'educar, tots plegats com a societat, a trobar escenaris on poder compartir coneixement, perquè es pot fer un món millor, però s'ha de fer a partir de l'aportació de tothom. És en aquest sentit que l'experiència TED em sembla fantàstica, i vivint-la en directe avui aquí a la Universitat de Girona, veig que és un bon exemple de com a la societat del segle XXI es poden compartir coses per avançar. M'ha interessat molt el TEDx per la UDG perquè trobo que una universitat sigui capaç de convocar un acte d'aquestes característiques trenca amb els tòpics de que la universitat no entra en el món de la innovació. Jo crec que sí, a més la Universitat de Girona és una de les primeres que té un comissionat 2.0. Per mi això és molt important perquè si la universitat no es posa en el món de la tecnologia directament, segurament tot el que li ensenyen als seus alumnes tindrà una mancança. En aquest cas, el text per Girona, la Universitat de Girona, em sembla una gran i bona idea i tot el que hem sentit fins ara m'ha interessat moltíssim. Així que felicito a l'equip organitzador i espero que sigui el primer de molts més. El TED per UDG és un dels actes més innovadors que hi ha aquí a Girona. Abans s'havia fet un TED per Girona, s'ha fet TED per UDG i això el que intenta és compartir esperits, compartir il·lusions, compartir idees i sobretot difondre-les al món. I sobretot des d'un lloc que és la universitat, que a vegades sembla que estigui distanciat del món real i no, la veritat és que s'està fent molta feina, s'està fent molts projectes que a vegades no sabem i no sabem ni que existien i que es poden compartir, no només amb nosaltres, sinó amb tot el món. I aquesta projecció és el que dona valor al TED, no? No és només una xerrada local, per Girona, per gironin, sinó que és una xerrada mundial. S'han fet aquí molts comentaris a través de Twitter que s'han comentat, s'han fet molts comentaris a través de les xarxes socials i això és el que enriqueix el TED, no? El poder compartir, el poder treballar amb diferent gent i el poder també conèixer a vegades què es fa des d'aquí per l'exterior, no? Projectes de desenvolupament, projectes tecnològics i no només tecnològics, sinó projectes socials i de cooperació. Però jo crec que una de les coses importants és no deixar fer coses d'aquest tipus, no deixar que el coneixement es quedi només en nosaltres, sinó poder-ho compartir amb tothom. I des de Girona, i mai millor dit des de la universitat, és el lloc idoni per poder-ho fer. El TED és un format que està de moda i que s'ha de fer servir. I em sembla molt intel·ligent que la universitat faci servir el TED per posar en primera fila la seva activitat de recerca i el que s'està treballant dintre del campus de la UDG. Em sembla molt intel·ligent dir els ponents ja els poso jo i el que farem serà seleccionar aquesta limitació de 100 places, orientar-la a donar la màxima visibilitat i ressò al que està passant en recerca a la UDG. Em sembla molt i molt pertinent i enhorabona per la iniciativa. Soc José Antonio Donaire, intervindré ara per parlar de futurisme i en realitat estic quedant fascinat. Em sembla que el TED és una iniciativa que lliga perfectament amb el concepte de 2.0, és a dir, de connectivitat, de xarxa, d'idees que han de ser compartides, perquè les idees, si es queden dintre, no tenen cap valor i el valor de les idees està en la seva capacitat de ser difoses. Un dels aspectes que més m'ha cridat l'atenció és la diversitat. Es demostra que la universitat és un territori molt ampli on hi tenen cabuda des de la mirada humanística, l'enginyeria, la política, la ciència, les ciències socials. És aquesta capacitat de veure el món en la seva complexitat el que sembla més ric i és la diversitat el que més m'ha cridat l'atenció del TED. He quedat molt sorprès del que hem vist fins ara i esperem que la sessió continuï amb aquest gran nivell. Doncs m'està agradant molt el TEDx. Jo crec que és una experiència interessantíssima que contribuirà a posicionar la Universitat de Girona en el món i també, per extensió, la ciutat de Girona. Jo, personalment, que vinc de Barcelona, estic descobrint autèntics recercaires de luxe. És a dir, gent que fa recerca puntera, que no coneixia i que aquest esdeveniment m'està ajudant a conèixer-los i em penso fer força difusió, perquè la seva experiència, els seus treballs, la seva recerca, en definitiva, són d'una gran qualitat, són d'un gran nivell d'excel·lència.
Considero que els TED són una experiència ideal per poder vincular tot el coneixement, en aquest cas, que és un TED universitari, que s'està generant a les universitats, però que es projecta cap al món, que té moltes possibilitats de multidisciplinarietat. És bo perquè gent d'àmbits diversos es posa en contacte i rep impactes que hem vist en el TED Girona, de com moltes vegades els problemes tenen solucions globals i multidisciplinars, i per tant jo crec que és una iniciativa esplèndida. Estic molt contenta que la Universitat de Girona l'hagi pogut organitzar i penso que no només és el que passa davant de les càmeres, sinó també després el que passa al darrere. Totes les relacions que es poden entrenar, totes les possibilitats que els grups de recerca, com s'ha dit al començament, projectin aquesta seva recerca cap al món i s'impliquin en el paper que veritablement jo penso que han de tenir les universitats, que són motors de canvi, motors de producció de coneixement, però sobretot motors d'impacte i de canvi social. Doncs el TED per mi ha estat una experiència molt interessant, sobretot el que duem fins ara, sobretot perquè hem tocat temes molt relacionats en la universitat i especialment en posar en valor aquell contingut, aquelles experiències, aquells coneixements, aquells instituts de recerca que estan treballant en l'àmbit de la Universitat de Girona. No és dur gent de fora, sinó sobretot posar en valor i conèixer per la gent de Girona, però sobretot més enllà del món universitari, la gent de fora a través de la xarxa, què s'està fent, investigació, coneixement de primer nivell, i jo per això felicito l'iniciativa del TED per l'UDG i espero que en feu més i més sovint.